El voluntariat en entitats de serveis i defensa dels drets LGTB és una eina fonamental perquè les associacions segueixin funcionant. Ser voluntari o voluntària és tan fàcil com anar a una entitat, conèixer quines són les opcions per treballar-hi, els àmbits on treballar i oferir part del propi temps lliure. Hi ha determinats tipus de voluntariat especialitzat i semiprofessionalitzat, en quant a coneixements requerits que necessiten formació per a ser desenvolupats. Per això, la formació en el voluntariat LGTB té un paper fonamental per garantir la seva qualitat, però no només en coneixement, sinó també en valors i aptituds. La formació pot ser tant un curs com una jornada d'intercanvi d'experiències entre entitats, com la del passat 22 de febrer, que va organitzar el Casal Lambda i va plegar a tot el moviment LGTB català. La darrera jornada, que és la d'aquest passat mes de febrer, preteníem un parell de qüestions. Per una banda, en relació al voluntariat, de que coneixessin el conjunt d'entitats a ser possible de tot Catalunya, i van venir, de fet, de tot Catalunya. La jornada va servir per formar en voluntariat i posar en comú totes les experiències d'atenció a les persones i activisme que realitza el moviment arreu del país. Enguany ens semblava que el tema de la cultura era important i vam convidar a dues mostres de cinema, més enllà de la pròpia del nostre, del Casal, que és la del País Basc i la de Madrid. L'any passat van dur a parlamentaris i parlamentàries per explicar el projecte de llei contra la LGTB-fòbia i en anys anteriors a diferents persones expertes. El tema del voluntariat format et permet desenvolupar projectes i serveis bastant més específics i més especialitzats. Diguéssim que és un voluntariat una mica professionalitzat. No és, no és una persona que sigui educadora social o treballadora social, per això ja tenim altres tipus de serveis que sí que són professionalitzats, però tota aquesta formació, primera, que això et permet donar un servei molt més específic. Pel que fa al tema de la formació, no és només, nosaltres el que no volem és tenir bases de dades, persones que tinguin molta informació, sinó persones que sàpiguen d'alguna manera com portar i com tractar d'alguna manera les persones. Esteve Amorós, que és el voluntari que s'ocupa del servei d'atenció i acollida del Casal Lambda, va rebre formació específica per tenir aptituds suficients per al seu lloc de treball. La Federació Catalana del Voluntariat havia fet diversos cursos. Havia fet cursos d'habilitats bàsiques del voluntariat, havia fet cursos d'escolta activa, de personalitat, assertivitat, que m'ajuden a una altra activitat que faig, que és l'acollida, que és quan es tracta no només d'informar, sinó d'acollir una persona perquè té alguna preocupació concreta, necessita una informació molt específica, necessita comunicar alguna preocupació. Una formació que li ha permès ocupar aquest lloc en el voluntariat, en el qual l'experiència que ha anat adquirint també pot servir-li per compartir la seva experiència amb d'altres persones voluntàries per formar-les. Per la seva banda, Josep Manoyo i Laura Poch havien format part del voluntariat del 900 Rosa, que organitzava 2 formacions a l'any amb un total de 80 hores de teoria, pràctiques i posterior monitoratge per part de persones voluntàries més veteranes. Si bé les pràctiques es feien a partir de simulacions de situacions reals i el monitoratge es feia amb casos reals. En aquest sentit, les primeres experiències els van deixar positivament marcats. Era com un moment molt emotiu, que sabies que et trucava alguna persona, hi havia una situació que et demanaven alguna pregunta, així com més tècnica, més informativa, però després s'obria alguna pregunta com més profunda, t'explicaven alguna situació i es creava un clima de confiança molt especial. I em va entrar una trucada d'una dona que tenia molts problemes, que tenia una parella seropositiva i ella però tenia més problemes ella. Em va colpir molt, va ser una trucada molt llarga, d'escoltar moltíssim temps, igual durant quasi mitja hora, i recordo que aquella trucada és si hagués de dir una de les trucades que en el temps que he estat al telèfon em quedo, aquella, perquè després de mitja hora llarga parlant amb mi, em va donar les gràcies per haver-la escoltat. Sí que a nivell personal m'aportava molt. Jo crec que hi havia una part com de fer comunitat que no havia viscut, així com
amb una causa comuna, no? Veníem aquí tots i totes amb un sentit i amb una missió, i jo crec que això ens unia de manera especial, no? I això s'hi afegia la tasca de les persones que et trucaven i que senties que podies acompanyar. El voluntariat serveix per crear comunitat, col·lectiu i genera valors de solidaritat i ajuda mútua i experiències compartides. En aquest àmbit, la formació té un paper fonamental per poder donar resposta a les necessitats d'un col·lectiu com l'LGTB, que cada vegada està millor organitzat.